Què tal, queridos míos, ladies and gentlemen, ara que estem passant per el pont de Sant Jordi. Hem fet una visiteta superguai per a Solc, que està celebrant el mes de la salut. Sabeu que és una associació d'ajuda i en contra del càncer, òbviament. I ha sigut un verdader plaer haver fet la ruta del modernisme, 2 horetes, 2 horetes, havem arreat ahir a tope i a la gent li ha encantat la volta i sobretot perquè tenia un objectiu solidari. Tota la recaudació que havem fet al 100% és per a col·laborar en l'associació, que estan fent una labor molt xula i pues, bueno, sempre tots ja hem estat afectats d'alguna forma o altra per el càncer i pense que tota ajuda que es pugui fer a aquest tipus de col·lectius encara és poc. Així que les pròximes missions especials que fem en Solc, esteu atentos perquè pot participar qualsevol persona i continuarem treballant per una societat més simpàtica, ¿no, tío? Para que esto funcione mejor, ¿no? Que yo creo que se puede, claro que se puede. Quina imatge m'ha eixit ahí darrere del campanar, que bonico, que bonico.